moció la presentem justament perquè, malgrat que estem molt satisfets i molt orgullosos de que una proposta que sorgeix del nostre grup i que és una proposta, diguéssim, que des de l'oposició s'ha pogut incorporar com un servei addicional per la ciutadania, i crec que val la pena dir-ho, perquè quan mirem enrere en aquest mandat i veiem què s'haurà realment fet, com que al nostre parer, diguéssim que el balanç de resultats serà bastant pobre, tret d'aquestes obres que hi haurà al centre, poca cosa més, no hi haurà cap gran nou equipament, no hi haurà cap gran millora d'infraestructures, no hi haurà realment cap gran servei que haurà millorat la vida de la gent, i creiem que justament un dels serveis que sí que serà, diguéssim, substancial i tangible i que haurà millorat la vida de la gent serà justament una proposta sorgida del nostre grup, que a dia d'avui tenim només un regidor, i per tant aquest fet ens enorgulleix, i agraïm el suport que en tot moment ha tingut aquesta proposta per part de tots els grups. Però dit això, també és veritat que observant com ha anat la gestió d'aquesta proposta tenim determinades preguntes que ens fem i determinades crítiques a fer. D'entrada, que aquesta convocatòria que s'ha fet en dues ocasions, en el seu moment, en el pressupost, no es va complir amb l'acord polític que s'havia arribat. És a dir, amb l'acord polític que s'havia arribat, aquestes beques tindrien un valor d'1 milió d'euros a raó de 250.000 euros cada any del mandat. Amb el ben entès que si no s'omplien, si no hi havia beques suficients per arribar a gastar aquests 250.000 euros, els diners restants anirien a les entitats culturals de la ciutat, que també en l'època de crisi econòmica i per tant de reducció d'ingressos de les administracions públiques havien vist reduir les seves subvencions. En aquests dos pressupostos el que hem vist és que no es pressupostava aquesta quantia i que després la sorpresa és que no hi havia partida pressupostària suficient per donar sortida al conjunt de demanda que tenien aquestes beques. Per tant, i el que hem vist aquest any és que algunes persones a qui se'ls havia atorgat aquesta beca perquè recollien els requisits formals i econòmics de les famílies per poder ser receptors d'aquesta beca, després no han rebut el 100% de la beca. I aquest és un primer problema, perquè lògicament si a mi com a família em diuen que rebré una beca perquè a les meves dues criatures facin bàsquet o futbol i després resulta que el que a mi m'han dit que rebré no és el que rebo, lògicament a mi això em genera una frustració i em genera un dubte i em genera un perjudici econòmic, lògicament, per la meva economia familiar. Per tant, això d'entrada cal resoldre-ho i cal denunciar que si no s'ha arribat no és perquè nosaltres a l'hora de fer la proposta no haguéssim comptat amb prou diners, sinó perquè no es va pressupostar suficientment. Per tant, si s'hagués complert l'acord polític, potser haguessin sobrat diners, però no n'haguessin faltat. I per donar solució a aquest fet tampoc no s'ha fet una modificació de partides pressupostàries, com molts plens passen, sinó que simplement s'ha fet un prorrateig i algunes famílies han rebut menys diners. Aquest és el primer inconvenient que trobem i que cal resoldre. I el segon inconvenient és en els temps, és a dir, una família que vol acollir-se a aquesta beca perquè té la necessitat econòmica familiar, resulta que no ho pot fer quan comença la temporada i que, a més, se li atorga quan ja pràcticament ha acabat la temporada. Amb la qual cosa és molt difícil planificar-se. I això no és només un prejudici per les famílies, sinó per les entitats esportives, perquè si hi havia un dels altres motius pels quals presentàvem aquesta moció era pel següent, perquè hi havia molts clubs esportius que es trobaven amb que els seus jugadors arribaven a les seves famílies i els deien no podem seguir pagant, i el que lògicament aquestes entitats no es veien amb cor de fer era de dir miri que els seus fills no tornin, perquè si vostè no paga, doncs no torni. Lògicament, normalment són entitats on es treballa de manera voluntària, són persones implicades amb la ciutat, implicades amb l'esport de la ciutat, i que per tant tenen aquesta sensibilitat i els generava un problema molt gran. A partir de que existeixen aquestes beques, se soluciona aquest problema en què els impagaments de les famílies acabaven apalancant econòmicament en els clubs. Ara bé, si els clubs els diuen a les famílies hi ha aquesta beca, us hi podeu acollir, se'ls hi atorga i després no reben el 100%, novament la problemàtica recau en el club esportiu. Per tant, entenem que aquesta, que tots hem estat d'acord que era una bona proposta, doncs s'ha de poder reconduir per tal de garantir
que les famílies saben a principi de temporada si els hi han atorgat la beca o no i saber exactament quina serà la quantia que els hi atorgaran. I, lògicament, el que seria molt millor és que la cobressin al principi. Ara, tècnicament, això pot tenir un inconvenient, que si després deixen d'anar a jugar, estan cobrant uns diners que lògicament hauran cobrat i això genera unes dificultats, d'acord, però com a mínim si es generen unes expectatives que es compleixin. I després, i això volem explicacions, ens ha arribat que aquest percentatge que s'ha atorgat als diferents clubs varia. I volem saber per quins criteris varia i per què en alguns clubs s'inclouen determinats conceptes i en alguns clubs no s'inclouen determinats conceptes. Això ho volem saber perquè hi ha unes famílies, per tant, que reben el 80% i unes altres que reben menys, perquè això no sabem a quin criteri respon. A les bases de les subvencions hi ha uns criteris en funció de l'economia familiar, però no en funció del club. Per tant, aquí també cal aclarir aquest fet perquè no volem pensar que hi hagi hagut algun tipus de favoritisme respecte d'algun club. Per tant, aquesta moció el que ve és intentar resoldre aquesta situació i sí que demanar explicacions al govern respecte de la gestió de tot plegat. Moltes gràcies.